Benvinguts al Cat Tomàquet. Després de gairebé un any de pausa, ha sigut un any espectacular, ple de concerts, molta música, hem arribat als 100.000 seguidors, ho vam celebrar a la llibreria Ona, va ser increïble, i ara tot just venim d'un Sant Jordi inoblidable, on va venir moltíssima gent, vam vendre roses, van venir artistes, molt agraït, la veritat, i tot aquest any doncs, ha sigut espectacular, i ara anem a per una nova temporada, uns capítols especials, més ben gravats, com podem veure aquí. Gràcies a tots els que ens veieu des de YouTube i espero que us subscriviu perquè us costa, veieu els vídeos però no us subscriviu. Avui fem un capítol especial al mig del camp perquè la convidada ho mereix. Va venir a la primera temporada en 2 ocasions i aquest mes de maig ha publicat el seu primer disc. Ella és la Maig i ha llançat el seu àlbum debut, Prou! Espero que no ens digui prou a nosaltres i puguem parlar una estoneta. Aquest nou àlbum porta un estil únic, molt especial, sensible, amb bones lletres, que ens fa connectar i ens fa vibrar, sobretot, a mi m'encanta. Ara, bueno, espero que l'hagueu escoltat ja i si no el teniu disponible i el podeu escoltar. I avui parlarem una miqueta amb ella, tinc moltes ganes de parlar amb ella perquè ens expliqui com ha estat tota aquesta nova aventura. Un aplaudiment, sisplau, per la Maig! Benvinguts a Cat Tomàquet. Hola, Maig, com estàs? Estic molt bé, molt contenta d'estar aquí un altre cop. Que guai. I ha passat ja temps, Molt temps, molt molt temps. heavy. Com estàs, Amban? Ara més profundament. Com estàs, de veritat, saps? Pues jo estic molt tranquil·la. He trobat com molta pau mental aquest últim any. Què fem? Ha sigut com molt introspectiu. Vale. Han passat moltíssimes coses i és com que les he hagut d'aprendre a processar, saps? Que Com guai. aquests moments. Que maco. I m'ha ajudat molt fer aquest àlbum. Llavors, Que has vist guai. com te la cono? És molt bona, la veritat. He vingut aquí al meu nou estudi, aquí a la Gespa, que M'encanta l'upgrade, és molt chill, la veritat. Realment és Sí, croma, sí. t'imagines? Faig així i es cau tot. No, molt bé. Ara que deies lo del nou àlbum, com descriuries, una paraula que no sigui prou, com descriuries aquest àlbum? Amb una paraula. Descriure aquest àlbum amb una paraula. Creixement o introspecció. Serien com Molt 2 bé. paraules que utilitzaria. Sí. Jo ho veig bastant així. Abans t'he dit que... Bueno, no t'he dit la paraula creixement, però t'he dit que sí que el veia com molt de consolidació Moltes musical, gràcies, tio. saps? En plan... Jo estic molt contenta, tio, i a més És molt hem guai. treballat amb el Gela i el Joan, que Mhm. són 2 persones que admiro moltíssim i que ha sigut com molt heavy poder treballar amb ells, la veritat. Que guai. I quina intenció... Bueno, ara deies això del creixement i tal, però bueno, quina intenció tens amb aquest àlbum? Doncs mira, és el primer àlbum i la meva intenció des del minut 0 és que fos la cosa com que em representés més com possible, saps? Com intentar evitar clichés, intentar com ser el més directe al gra possible Que guai. i això. A més, tots estan així, crec, a nivell personal, una mica, en plan... Ho intento ser. Sí. És guai, és guai. Sí. I en quin moment dius prou a cada situació que creus que ha d'acabar, o sigui, a la teva vida? Uah, anem ja És heavy, és una mica profund, però bueno, ja Doncs confi. en quins moments he dit prou? Sí, En quins moments he dit prou? A veure, ja com més de jajas dic prou quan, jo què sé, estic de festa vale. i noto que vaig un pelín massa Contenta, Contenta. feliç. sé dir prou, i és una cosa que he après a dir prou, Abans no Perquè podies, abans- entenc. Tio, hi ha hagut moments aquest Ja. any bastant crítics, Bueno, com tothom, no? Sí, clar, com tothom, Sí, com sí. tothom, però gràcies com a sentir-te com que no tens control de la situació, pues, és aprendre a dir prou per poder tornar a tenir com les rendes una mica de la teva vida, no? I de... Que guai. Sí. A la cançó de Maig Prou, són les teves amigues, oi, les que diuen Maig Prou? Sí! Pues, espera, ara la pregunta La és, Martina i l'Aina, és quan supergraciós. shout out a Martina i Aina, increïbles. Shout out les millors. La pregunta és, t'aconselles a tu mateixa aquest prou, normalment, o les necessites a elles, o és un mix? És un Qui diu mix, més prou? Elles diuen més prou, però jo també els hi dic més prou a elles que elles a elles mateixes. És aquesta hipocresia que sents. Vale. Sí, com que sempre seràs com més honesta amb les teves amigues que amb tu mateixa, saps? I Vale. seràs... Sí. O sigui, però Maig Prou, qui ho diu més? Tu dius més Maig Prou o t'ho han de dir més, saps? Jo Dura crec pregunta. que he après a dir-me maig prou, Vale. però ha sigut
un procés també. Ha sigut molt rebre aquest maig prou extern per poder-me dir maig prou jo. Vale. Sí. Quins pros has establert aquest 2026? Prou... Doncs prou a ser people pleaser, Ok. com a intentar agradar sempre. Molt bona. És com la típica pressió que sents, sobretot quan comences a fer alguna nou i coneixes a gent a molta gent de cop i volta i sents la pressió de jope, he de caure bé, he de ser maja, he de tal... Però si tu tens un mal dia també pots ser borde de tant en tant, saps? O sigui, no pots tractar malament a la gent, però si a tu t'han tractat malament tu no pots llapar-los el cul, saps? És bona i m'està com servint de reflexió perquè jo soc molt queda bé, en plan, tu saps? Sí. Soc bastant sempre com molt majo, tothom... Ho intentes fer, però bueno, intento també és una ser-ho. actitud, Vull dir que Sí. jo crec que és vàlid. Sí, no sé. També jo, gràcies a com ser tan positiva amb els altres, he intentat ser el més maja amb mi mateixa també, saps? Això és molt guai. Que et serveix a tu, en plan, és important no oblidar-se, perquè està guai contentar la gent, però t'has de contentar tu primer, saps? Totalment. Sense quedar malament, però bueno, és un equilibri. Totalment. Has de cuidar el teu cercle i t'has de cuidar tu. Molt bona. Vale, aquest àlbum té com una estètica, bueno, a més m'ho vas dir, però també es veu que té com una estètica dels 60 i tal, però Sí. per què? Quina relació tens amb els 60? Doncs T'agrada mira, molt? jo, sí, jo sincerament sóc super mega fan de les icones dels 60s, de Jane Birkin, de les xiques iaies, fins i tot el territori com més nacional. I a més, o sigui, jo què sé, personalment la meva àvia pues, va com tenir, saps, la seva època com més pic de la vida pues, la va viure als 60 Vale. i ella sempre m'explicava que era una fashion icon, la meva àvia, i de fet És va per sortir... això, que maco. Sí, i de fet fa uns mesos va morir la meva àvia i el que vaig heretar jo d'ella va ser el seu armari. I va ser com, buah, jo ara porto un piqueton que Ho fas servir? l'altre dia el Roger Rodés... Vale. Roger Rodés, no. No sé qui és, crec. Qui em va dir? Qui m'ho va dir? Bueno, una persona. Un noi molt majo que canta també. No me'n recordo el seu nom. Vale. El Roger Pedrós. Ah, vale, aquest, vale, el Roger Pedrós, vale, Em vale. va venir Sí que i el em va conec, dir... sisplau, perdó. És el millor, el Roger Pedrós. Pues em va venir i em va dir, tia, vull robar-te l'armari. Que guapo. I va ser com, pues li robaries a la meva àvia, perquè ara mateix només vesteixo roba de la meva àvia, Aura. saps? I que guai, perquè és un detall que... Bueno, no sé, segur que no t'ha dit molta gent, llavors segur que et vas fixar... Van molt bé Roger Pedrós també fixant-se en algo com diferent, saps? I això, i porto només roba de Vinted, Vale. sobretot desigual d'arxiu, m'agrada Vale. molt, o roba de la meva àvia. De col·leccionista, Molt Sí. col·leccionista. Vale, abans has dit que has treballat amb el Grabo, bueno, a més els conec, Grabo, Gela, Joan Borràs, sobretot. Aquestes, bueno, hi ha algú més? Tecun també... No, no. per aquest àlbum només Gela i Joan. Ah, vale, perdó, vale. El Grabo Grabo és de la músic. banda. Clar. Perdó. Confusió. Però bueno, t'ha costat molt aconseguir aquesta sonoritat? Per què aquesta sonoritat? Pues, Has posat tio, molt de tu, entenc, d'això de sortit- sonar així. Ha sortit de les vegades que ha sortit més fàcil, tio, a nivell de sonoritat. Vale. T'ho juro que ha sigut molt orgànic, o sigui, el primer tema que vam treballar amb el Joan va ser Ja no tinc 12 anys, Vale. i va ser com, uau, o sigui, és el meu tema preferit encara de l'àlbum, i Que guai. uau, quin resultat hem pogut obtenir només amb una sessió, com Yeah. que heavy, i va ser de fet ell, després d'aquesta sessió, que ens va dir tant el Gela com a mi, com, ei, vull formar part d'aquest àlbum. Que Clar, guai. Joan Borràs dient És això, molta jo aura, soc és molt fan d'Ocas. és molt guai. O sigui, jo he crescut escoltant Ocas i és molt Ja. heavy com de cop i volta que un dels teus ídols de la infància et digui, joder, vull treballar el teu projecte, saps? És molt guapo, és molt guapo. Que Sí. guai. O sigui, va ser a partir d'aquella cançó que van sortir les altres, per entendre'ns, o no? Sí, o sigui, Vull perquè no puc l'havia escrit, Vale, feia vale. ja temps. Vale, El pis del Born també, vale. però com el primer tema de l'àlbum, com realment estem fent un àlbum, va ser aquell. sí. Vale, i a partir d'allà, bueno, vale. Vam lligar coses. Que guai. Sí. Els més atents, com jo, que sóc una persona atenta, t'hem vist viatjar a Madrid, a Portugal... Per què aquest... O sigui, entenem que per fer música, oi? En plan, t'agrada una mica això, però la pregunta és,
creus que és important com nodrir-se d'altres com indústries o cultures, viatjar... O sigui, ho fas expressament per això o...? O sigui, t'he de dir que no he treballat millor que com a casa, tio. Vale, O sigui, jo a Vic m'he sentit com a casa. vale. De fet, jo ara m'identifico com a usonenca. Dios. No, però això, que, o sigui, he passat aquests últims mesos, els he passat més a Santa Eugènia de Berga, que és on té l'estudi ell, Vale, que a casa meu, a Barcelona. vale. Però sí que és veritat que amb això de viatjar, o sigui, jo crec que és superimportant viure per Vale. poder nodrir-se, no?, d'experiències i de coses. Sí. I justament, casualment, aquest any ha sigut tant de viatges com de coses personals, com de, no sé, jo què sé, ruptures, doncs la mort de la meva àvia, com crisis existencials, com marxar-me a Portugal perquè em van organitzar un camp amb gent supertosca d'allà, amb artistes que jo admirava moltíssim, Que guai. i de cop i volta sentir-me molt petita en aquests espais. I va ser com o sigui, ha sigut un any com molt de xocs, com Vale. de petar la bombolla constantment. Vale. Llavors jo crec que és superimportant, no cal viatjar per viure, Vale. però és important viure, saps? Viure, nodrir-se. Igual, de Sí. sentir-se petita és bo, no? O sigui, trenca una mica la peli, potser, que tens aquí, no? Exacte, totalment, De dir, estic a Londres, coneixen 0 persones i aquí hi ha gent Sí. molt guai. No sé, et fa créixer. Doncs això a Lisboa, que de cop i volta em van posar com amb un artista que és com top de Portugal, Que guai. i va ser com, uau, vale, però jo què foto aquí? Yeah. Saps com? És enriquir-se, Super- és enriquir... Sí, però el síndrome de l'impostor també s'ha viscut yeah. molt aquest any. Ja. Raro. Et passa encara? O sigui, et passa molt? Sí, em passa amb segons quins ambients o amb segons llocs que em conviden, és com, bro, jo només volia treure música, què m'està passant, saps? Però bueno, Però s'ha de, com es diu, embrace it, no? En plan... Sí, s'ha d'abraçar Ho abraces i ho vius. i ja està. gaudir-ho, totalment. Vale. A la de no m'he perdut prou, jo et volia preguntar si era pel tema com de m'he de perdre més, que potser per relacionar amb això dels viatges i això que estàvem parlant, però realment crec que va d'una altra cosa, oi? M'has dit abans. O sigui, si vols parlar una mica d'aquesta no m'he cançó... perdut prou, va sobre la mort de la meva àvia. Meva àvia es va morir farà uns mesos i el dia següent just havíem quedat amb el Gerai i el Joan per marxar un cap de setmana. Doncs a Vic a avançar l'àlbum. Vale. I havíem de treballar Vull perquè no puc. Vale. Saps? Havíem d'acabar Vull perquè no puc. I jo els hi vaig Van passar dir, coses. amors, com us explico que em ve 0 d'agost fer un tema tan mogut ara mateix? I pues em vaig posar amb el Joan a les tecles, que és un molt bon teclista, el puto Joan, i va sortir aquesta idea. Molt xula, I vam molt... acabar el tema en un dia. Joder. I és pràcticament la mateixa versió que vam fer aquell dia. I el dia següent vam fer 9 anys nova jo, perquè va ser com molt de, vale, ja hem passat el dol, com anem a fer alguna cosa per no espavilar, perquè si no deprimir-nos, l'àlbum... Si no, l'àlbum acabarà supertrist i no cal. Vale. Ara estem al maig de 2026. Quan va començar aquest àlbum? Quan consideres que va començar, jo què sé, com has fet la primera cançó? Doncs et diria que va començar a Lisboa a l'abril de l'any passat, Vale. 2025. Sí, amb idea d'àlbum. Ja no tinc 12 anys. A l'hotel de Lisboa vaig escriure com les primeres frases. Llavors has de viure perquè allà estaves inspirada. Estaves veient a la pel·li d'artista i vas dir, va, Sí, em sentia... No sé què em sentia en aquell moment. Vale. Hi ha hagut alguna que t'hagi costat molt de fer? En plan, la que més t'hagi costat de dir, és que aquesta quasi no la trec, o jo què sé, una mica lenta i al final, mira, la vaig acabar, Mira, els llençols del teu llit era un tema que no sabíem com gestionar, perquè és un tema superintens i és un tema que si no es fa bé, o sigui, que si no es treballava bé, podria fins i tot com cutrejar, no sé, o sigui, és un tema, aquest rotllo com tan, com ho podria dir, com que és molta info, és un tema amb molta info, i sempre la filosofia que hem tingut amb l'àlbum era com poca info, fem com elements elegants perquè siguin necessaris, no per fer un maximalisme, i aquest tema considero que és molt maximalista també perquè ho necessitava, com l'estribillo i la tornada i tal. Llavors va ser un tema que en un inici vaig
vaig voler descartar i llavors li vaig ensenyar el tema, li vaig ensenyar tot l'àlbum al Martí, al Jove Dry, i me'n recordo que el jove em va dir és la meva preferida. I jo vaig dir, vale, és una persona que respecto moltíssim musicalment, o també com a persona, és un 10 com a persona, el jove. Però vaig dir vale, ha d'entrar. Sí o sí ha d'entrar, perquè si ella em diu que és la hòstia, doncs... Amén. Amén, literal. Amén con ella. El que diu va a missa, sí. Vale. Quines principals diferències veus, ara que has dit de creixement i tal amb aquest àlbum, quines diferències veus amb el teu EP i amb les cançons que havies tret? No sé, està tot planejat, o sigui, quines diferències veus? O sigui, jo, a part del gènere, no havia fet rock mai, i aquest àlbum, les influències principals són el rock dels 60s, una mica 70s i tal. La diferència, o sigui, aquest àlbum el sento realment molt meu i com l'he fet en una etapa on he volgut treballar-me. Saps? Com que ha sigut constantment treball. La Flor de Maig, al ser un disc, al ser un EP conceptual, és com que em vaig resguardar molt com en el haver d'explicar una història i que fos com que tingués que em segueix agradant, la Flor de Maig. Vull dir que no dic que sigui dolenta. L'has d'eliminar. No. Però a l'haver de com fer-ho conceptual, vaig oblidar-me del que jo volia explicar. Saps? I voltes sí que segueix sent un tema on m'identifico molt, o Pluges d'agost també, però hi ha temes dins de l'àlbum que noto forçats, com jo internament, saps? Vale. Sí. Que guai. Bueno, això és normal, suposo, i tots els artistes els hi passa que després és com aquella cançó de fa 5 anys, jo què sé, ni els agrada, saps? En plan... O la que més triomfa, inclús, això els hi passa molt. Ja. Vale, parles bastant del pas del temps. Et fa por el temps? A mi em fa molta por el pas del temps, la veritat. És molt ràpid. Obrim meló, obrim meló. Sí, no sé, una mica. Doncs mira, el pas del temps és la cosa més bonica i la putada més gran que et pot passar, tio. Perquè el pas del temps et fa ser més savi, trobo, en plan, és com que és senyal de que avancen les coses, també, no? Com que et fa sentir present, o sigui, jo quan em paro i dic, vale, han passat ja any i pico des que vam començar, les formigues estan devorant-se el pa, Sí, tio, el meu està allà una mica elevat, per si de cas. Bueno, doncs això, que quan et pares i penses en, vale, ha passat ja un any des de no sé quantos, ha passat no sé quants... És molt boig. És molt boig, però a la vegada a mi m'omple molt saber que ha passat el temps, perquè és quan me n'adono de que jo també he canviat, saps? Ja. No sé. És maco. I tens alguna tècnica o alguna que et repeteixis per aferrar-te al present? O sigui, jo ho intento, però sento que no puc, saps? Tipo, ara mateix estic gaudint i és com, tio, que guapo, però dintre d'una setmana diré, que guai va ser i ja no estic vivint perquè ja va ser el passat i ja ha passat i... Ja, tio, o sigui, això em passava moltíssim. No sé, tio, passa molt ràpid, en sèrio. Ja no tinc 12 anys, va néixer una mica d'aquesta sensació també, com de no voler o sigui, no saber el que voldré ser demà, saps? En plan, com aquesta sensació. Però, de fet, m'agrada molt... Jo no tinc 12 anys perquè representa molt bé aquesta reflexió que he fet, perquè la primera part del tema és com molt crisis, en plan de ja no tinc 12 anys però no sé el que vull ser de gran, tal, no sé quantes, explico les meves mogudes, i després el pont, o sigui, quan saltaré i cridaré, sí, que és molt alliberador. És una mica la sensació que he tingut aquest any. És com deixar que sigui la vida, saps? Com viure el present i estar constantment... A mi em va molt agraïda, bé com... no? En plan, sí. amb el... Sí. Jo és que sento molt amor ara mateix per la meva vida, Que guai, tio, sí, que maco, joder. Tothom ha d'aprendre d'això, que heavy. Vale, ara que deies que portes un any i mig o tal, és una pregunta que em sembla bastant interessant i curiosa, que és, des que vas començar a endinsar-te al panorama musical català, quins aprenentatges has extret de la indústria catalana? Vale, una cosa que he après és que has de ser conscient i has de repetir-te molts cops la raó per la que vas començar i no deixar que t'imposin coses, o sigui, objectius
externs en el teu cap, saps? Perquè al final hi ha molta contaminació, tothom parla molt. Tothom parla molt i tothom et diu no, perquè ara t'has de canviar la foto de perfil, o ara si fessis temes més moguts funcionaries més. O si ballessis els directes, això m'ho han dit molt, si ballessis en directe has de ballar, funcionaries més. I jo en plan, en quin moment vols que mogui jo? Saps? O sigui, que a mi, jo admiro moltíssim a la gent. Si jo què sé, Julieta, jo soc superfan d'ella i ho fa superbé i es mou superbé. En el meu projecte no em veig en directe ballant, i menys fent rock ara. Bueno, ara saltes més, ara potser estàs més animada i tal. Jo salto, però perquè m'encanta saltar. Sí, però ballar és molt heavy, en plan... Però saltar dient, però és que et vull perquè... No cal, saps? Pues això, coses així com... Ser conscient dels teus objectius i fer-te com molts auto-check-ins de dir, vale, objectius clars, què m'han dit que pugui ratllar-me? Val la pena ratllar-se per això? Jo què sé, un comentari que a mi em va ajudar moltíssim. O sigui, ser assertiva amb els consells que vols agafar. Perquè la meva profe de cant em va dir, tia, m'agraden molt les teves melodies, però les repeteixes massa, has de canviar, has de fer coses noves. I jo en plan, aquest àlbum literalment és un mantra que he tingut, com d'anem a fer melodies xules i treballades i que canviïn, que hi hagin diversos moments en la cançó que no sigui com A, B tot el rato, saps? O sigui, és crítica constructiva que vas absorbir totalment. bé, saps? És aprendre a saber quines crítiques volen ajudar-te i quines crítiques simplement et volen destruir, saps? Joder, que guai, tio. Sempre ho he vist de tu, realment, que sempre has volgut com anar a la teva, però en el bon sentit. Tampoc anar a la teva en plan, és que jo soc la millor, però tipus anar a la teva de veritat, saps? A dir, no, és que jo vull fer això, saps? I en un any trauré un àlbum i després no sé què, ara encara no, però dintre de 3 mesos sí, saps? En plan, gràcies, perquè m'ho he hagut de repetir molts cops. Sí, això ha sigut sempre molt clar. Des de fora es veu superclar de, joder, aquesta tia ho té tot controlat, en sèrio. No és veritat, no tens tan controlat, però sembla que sí. O sigui, intento... Dones aquesta sensació, jo crec. Gràcies. O sigui, m'ho intento marcar molt, saps? Vale. Pues sí, no sé, molt guai. Felicitats. Gràcies. I ara una encara més polèmica. De l'1 al 10, com valoraries les últimes novetats de la música catalana? Collons. Comptant les meves... Comptant les teves puja la nota, no? O què? No, Clar, últimes novetats, sí, han sortit coses aquest any, sí. Han sortit coses? Encara. Sí, Mamaduixa, mira, per exemple. Bueno, i la Ludwig, no? Si contem Mamaduixa, Maria Jaume i la Ludwig... Clar, Wineta també té d'àlbum... I Wineta, per mi... Qui més? Jan Dausà... Un 11, tio. O sigui, comptant Wineta... Crideu. Hòstia, Manu Guix, Joan Dausà, la Ludwig... Vale, o sigui, jo si conto les coses que he escoltat, que és Wineta, la Ludwig, Maria Jaume, Mamaduixa, per mi totes són un 10. O sigui, em semblen projectes superinteressants i molt com rics en contingut. I en personalitat, que és molt important. Cadascun és seu. O sigui, el disc de la Wineta no el pot fer Mamaduixa, i viceversa, i és com que cadascú té el seu... A mi m'agraden molt, de veritat. Vale, ara que parlem d'això de diferenciar-se, quina creus que és la clau per diferenciar-se en el món de la música? Pues el que deia jo de ser fidel al que et neix, en plan, i ser molt conscient... O sigui, no intentar copiar i no tenir uns referents massa clars, tio. Està bé. Perquè és que a la que... No voler ser el nou tal, sinó ser el que ets tu, no? Sí, perquè a més de cop i volta, quan treus un tema, et comencen a dir ets la nova no sé quantes, i jo en plan... Putada. És putada, això. Espera, perquè si no... Però la gent ho necessita, que necessita blanc i negre, o sigui... Ja, necessita categories. És com... és ordre. Però ja, no sé, però intentar com fer el que et neixi, i si et neix fer una cosa que ja existeix, tampoc és dolent. Però també es nota molt com l'autenticitat a l'hora de crear. I es valora molt. I a la llarga també la gent ho aplaudeix. O potser no se n'ha adonat, però després ho aplaudeixen amb el temps, no sé. Sí, no sé. Vale, anem ara a la secció especial per l'artista d'avui, que es diu Vull o no puc, vale? O sigui, has de triar... Et diré coses i tu has de dir vull, o
no puc, vale? Vale, perfecte. La primera, Rosalia. Vull. Rosalia. Vull. Fer un disc únicament en castellà. No puc. Vale. No puc. Viure fora de Barcelona per fer música. Una temporada. Una temporada. És més fàcil, no? Vull. Per què no? Per què no? Sí, és més fàcil. A més, fora de Barcelona pot ser a Santa Eugènia, que jo ja ho he fet, saps? Vale. Aturar-se un any sense publicar res. Vull. Hòstia, vale, no Sí, l'esperava. sí, o sigui, no és una cosa que no... Vale? Buah, Que- aquesta em fa Perquè molta sí gana. significa que tindrà més valor el següent projecte. I Està bé. Bueno, és com retirar-se, és com fer una pausa. També vivim en un moment on és com que tenim sobre... O sigui, els artistes sentim molta pressió en treure música i música i música i música, i també jo vull que arribi el moment on pugui estar prou còmode amb el moment on estic com per poder fer una pausa, saps? Molt guai. Vale, presentar-te al Benidorm Fest. No puc, ni Vale. de conya. No anar a cap més esdeveniment o gala de premis. No puc. Bueno, és normal. Vale. Ara has d'escollir una opció o l'altra, vale? Matí o nit. Matí. Ah, sí, eh? Mhm. Improvisar o planificar. Planificar. Madrid o Barcelona. Barcelona. Una gira petita íntima o un gran festival. Una gira petita íntima. Molt mono. 1960 o 2026. Diré 2026 per al simple fet de que a nivell però a nivell societat estem molt més evolucionats ara que el 60. 60 és heavy, és I a Franco. més puc fer un remember dels 60 al 2026, no podria fer un remember dels 26 Ja. als 60, perquè no hauria existit, saps? Molt bona resposta. Spotify o YouTube? Saps què tira YouTube? Mola, no? En general. Tio, videoclips, saps? Sí. Molen. I contingut, com així llarg. Literal. Molt bé. El canal de Cat Lletres, el seu canal. Flor... Es diu... El teu canal com es diu Flor de exactament? maig. Flor de maig, també. Us heu de subscriure i posar la campaneta. Èxit comercial o disc personal sense ser comercial? Com? O sigui, èxit assegurat comercial Comercial, tipus ràdios, no sé o què, no disc sé què. personal sense ser comercial. Exacte. O sigui, que no funcioni. Sí. Bueno, pues no sé. No funciona, però estàs molt contenta perquè és Ja. teu, saps? En plan... No sé, o sigui, jo crec que és trobar la balança, però potser diré allò de personal perquè sóc més pureta, però... Clar. Bueno, mola triomfar amb el personal, clar, és l'objectiu. Clar, és l'objectiu, tio. Vale, i per últim, escriure sola o acompanyada? Sola, Sí, eh? sola. No t'agrada... Bueno, molta gent ho fa, que Ho he es provat, fiquen... ho odio. Ho he provat i és la pitjor experiència que he tingut. Però és com perquè no vols... Perquè et diuen coses i no ho veus, tipo, ai, calla, No, man, perquè ja ho faig és que jo, jo saps? estic molt... Em fico en una bombolla. O sigui, jo què sé, jo quan composo i estem començant un tema de zero a l'estudi, he de marxar fora de la sala perquè si no, no em concentro, perquè hi ha Yeah. masses inputs. I llavors jo Yeah. necessito com aquesta bombolleta per poder crear, saps? Vale. Però és heavy, molta gent... Crec que molts artistes diuen acompanyat, perquè és com, no, que el que junts és tot millor i no sé què, i els No grans sé. hits així mundials, en A veure, plan, però Justin composar a Bieber nivell ho fa musical amb gent. sí que m'agrada molt fer-ho amb altra gent, però a nivell de lletres és com superimportant per mi que tenir com aquesta bombolleta, saps? Vale. Mm. Que guai, Jolín, doncs hem acabat bastant. No sé si vols dir alguna cosa així més concreta, aneu-la a escoltar, és un disc brutal, Escolteu prou. gran proposta, no digueu prou a escoltar-lo, perdó, és humor nivell 1, molt Cap cutre. lletres, prou. Prou que lletres, la veritat. Si vols donar un missatge final, ens quedem aquí prenent el sol, no, ara? S'està Sí. molt bé, la veritat, comença Sí, el bon sí. temps. Buah, amb la Laura Gibert ho fem molt. Això? últimament. Sí, Prendre el sol? Jo M'encanta. puc. Bé, Em queda la marca aquí, però... vale, un missatge final. Sí, va. Allà, no? Aquí? Sí, sí. Vale. Vale. Viviu en el present, no tingueu por a que el futur passi, tampoc visqueu en un món nostàlgic que ja no existeix. I tio, que les canes són molt boniques i les arrugues també, i que, jo què sé, que créixer és molt maco i que no pots negar-t'hi. No cal que ser un Peter Pan, no?, en la vida. Jo n'he conegut uns quants i no està guai. No està guai. I ja està. Molt bé. Doncs ja Mic està. drop. Gràcies, subscriviu-vos, Subscriviu-vos, escolteu botitos. Maig, prou.